Hola, amigues i amics, sóc en Vicenç Boé i Torrent. Aprofito i dono gràcies a aquesta gentilesa de Maria José Robledo on puc adreçar-me a tothom de vosaltres, amb les meves vicentades. Espero tingueu a bé escoltar-les. Amb la meva filla Míriam, el dia 17 de març de 1989, que ja tenia ella 12 anys, estàvem en una reunió familiar, on tothom feia la seva, i per descomptat jo també feia la meva. Amb el grup dels meus nebots, o sigui, els cosins de la Míriam, enmig de la gatzara va dir-me: «Papa, no facis vicentades, que ja no ets una criatura». Em va agradar que m'ho digués, i mentre es pugui aniré fent-ne i escrivint-ne. Gràcies a la gentilesa de la Maria José Robledo, us puc fer arribar a vosaltres algunes d'elles, de les escrites, i ara recitades a viva veu. Dispenseu-me l'atreviment de les meves vicentades. Prefereixo morir cada dia que ser oblidat per sempre. Compta la teva edat per amics, no per als anys passats. Ningú es creu en el teu camí per casualitat. Tu no entres en la vida de ningú sense cap raó. Com l'abella, m'agradaria libar en la teva pell per extreure'n d'ella el millor nèctar dels teus sentiments. Com a poeta, somio d'escriure en essència el perfum de la rosa i en la teva absència, ser-ne el posseïdor. Avui encara podem somiar que tenim vida i que no és un somni, és una realitat. Per què una rosa? Com la vida és vella i té espines.